Hola, amics i amigues. Em dic Ireneu Castillo, soc escriptor i historiador d'Hospitalet i molts de vosaltres em coneixereu pel blog Memento Mori, en el qual explico històries d'Hospitalet i també de la resta del món i curiositats naturals i tal, i segur que em coneixeu. A part d'això, doncs, em dedico a escriure, tinc diversos llibres i, de fet, durant aquesta temporada havia de presentar doncs, un nou llibre, però clar, degut a aquesta pandèmia de Covid-19 que ens ha abassegat aquí a tothom, doncs em veig obligat que aquest Sant Jordi fer una presentació una mica entre cometes d'aquest del meu llibre. El meu llibre es diu 1001 curiositats dels castells catalans, està editat per l'editorial Redbook Edicions, l'Arca. Doncs en aquest llibre doncs, he fet una recopilació de 60 castells dels més de 2.000 que tenim aquí a Catalunya, doncs explicant una mica doncs, la seva història, la descripció, com arribar, fins i tot llegendes i curiositats d'aquests castells, de cara que la gent conegui aquest patrimoni que tenim a Catalunya, que moltes vegades és molt desconegut, tot i que a lo millor doncs, el puguis conèixer doncs, els més grans o els més coneguts, però clar, si estem dient de que parlem de més de 2.000 castells, doncs clar, el fet de que coneguis 3 o 4 doncs, a lo millor no et treu de gaire. Però bueno, jo he hagut de sintetitzar-ho tot en aquests 60 primers, que són els que estan millor conservats i que són els que es poden visitar més fàcilment. El que passa que clar, donant la situació aquesta de confinament, doncs crec que no és molt factible en aquest moment doncs, de fer una sortida presencial doncs, a veure aquests castells. De tal forma doncs, que us convido doncs, a comprar aquest llibre, que el podeu aconseguir doncs, normalment a les llibreries de per aquí d'Hospitalet, però també si voleu a les grans distribuïdores, perquè està en ser un llibre d'abast català, doncs ho trobareu a qualsevol banda, a qualsevol de les grans distribuïdores. I bueno, doncs, en principi doncs, està distribuït en 7 zones. És un llibre no molt gran, són 235 pàgines. Ja veieu que no és un gran totxo. En principi podria haver fet directament l'enciclopèdia catalana si m'hagués dedicat als 2.000 castells, però de moment només m'he circumscrit als 60 millor conservats. Doncs el que diem, doncs, podeu trobar doncs, això, la història, com s'arriba, les descripcions, sobretot llegendes i també curiositats de cadascun d'aquests 60 castells, i bueno, doncs en principi abasta tot el que és la geografia catalana, sabent que sobretot hi ha una certa concentració de castells, sobretot el que són les vies de comunicacions principals. Estem parlant de nord a sud o de Barcelona o d'est a oest, seria de Barcelona fins a l'interior de la península, i bueno, doncs en principi doncs, crec que us pot servir perfectament, ara que no podem sortir a gaudir d'aquest patrimoni que tenim a Catalunya, doncs per conèixer una mica més del que tenim i bueno, ja, almenys fer una visita virtual doncs, a tota la nostra contrada. Sigui com sigui, bueno, si no es pot anar ara, que ja anirem una mica més endavant, doncs el podeu fer servir fins i tot com si fos una mena de guia turística, per totes les dades que inclou, posa incloc les dades de contacte, web, GPS i tot, de tal forma que el tingueu ben controlat i que pugueu arribar-hi. De moment no es pot, però bueno, d'aquí a 4 dies segur que podrem. De tal forma que, bueno, doncs us recomano que me'l compreu, que voleu que ho digui, és el meu fillet, no? I, bueno, espero que gaudiu molt d'ell i que el podeu gaudir ja tant presencialment com virtualment. Espero que passeu unes dates de confinació dins del que es pugui bé i bueno, ja ens veurem. Vinga, vale? Vinga, bon Sant Jordi.